tradició. Passió, futur. La fira és Molins i Molins és la Candelera. Uau! Primer, amb els meus pares anàvem a passejar enxubats entre la gent, tant pel planter com pel carrer Major, i sempre els meus pares em deien que podia comprar només una cosa a la Fira de la Candelera. Llavors em passava tota la fira amb els meus pares donant voltes, intentant trobar aquella cosa perfecta i especial, i aleshores a vegades quan acabava la fira, diumenge a última hora, baixava corrent. M'agradava molt anar al lloc de l'exposició de bestiar, que la feien a baix a la carretera, allà al bar, al restaurant Esteve, que hi havia a la carretera, i anàvem amb els meus pares i amb el meu avi a veure l'exposició de cavalls que hi havia. De bon matí se sentia soroll de xiraires que anaven amunt i avall, i davant de la porta de casa doncs paraven les parades i, en fi, el primer record és aquest. A casa meva tota la vida s'han dedicat a fer menjars casolans. A Cal Beumala era un punt de trobada de gent, de traginers i de visitants i de gent que venia al poble. A més muntàvem un punt de trobada entre tots els clients al soterrani de l'antic mercat municipal. Aleshores jo allà era molt petitó, però em tirava hores i hores i hores amb aquell fred gèlid propi de la Candelera sota dels soterranis del mercat, atenent a gent, gaudint, disfrutant, relacionant-me i vivint la fira com molt de dins. La fira del plantell, la fira dels animals, que ara ja no n'hi ha, de les eines de la terra, dels horts i tota la mena de marques i de productes que hi ha al carrer, no? El que més recordo són dues coses, els baixos del mercat antic i com estaven les entitats en aquells baixos i ens acumulàvem allà dins. I segurament un altre dels records entranyables que tinc de les primeres fires era quan es feia tot l'estant de l'automoció amb aquells cotxes que venien d'una cosa que descobríem que era el Rally París-Dakar. Pujar els tractors amb l'avi, que sempre hi havia molts tractors aquí a Molins i em deixava pujar. Després, quan vam començar a fer ecològic, vam fer unes paradetes amb tot de pagesos. Quan vam entrar al Garbí, que fa 30 anys, jo ja venia de fer Coradella de Barcelona, de Clarodol. I aquí la vaig una altra vegada fer, però em va costar una miqueta i vam fer molt poqueta, vam fer, no sé, 100 quilos. Però vam marxar en seguida i vam dir, carai, això funciona. I que l'any que ve en farem el doble o el triple, i així va ser. Firar-me alguna cosa pel carnaval que estava a les portes. I després hi havia la regalèssia. La regalèssia de pal no podia faltar. O sigui, el primer que passava pel meu cap quan arribava la Candelera era la regalèssia de pal. Sempre són coses vinculades al gust i a les sensacions. Hi havia una altra activitat que també es feia abans, que crec que ara ja no es fa, que eren uns passejos amb poni, que es feien al voltant de la zona on hi havia tota la part de la granja. Crec que avui en dia això no està permès, però en aquell moment eren molt que gaudien més. Trobar productes, tastar, comprar també, no? Per què no? O sigui, tot aquest moviment comercial que hi ha d'història d'arrel que és molt important. Sobretot quan érem més aviat adolescents, ens agradava molt quedar i anar fent tots els carrers amunt i avall, a més, amb el sistema de no deixar-nos cap carrer. I, per tant, el moment amb les amigues era un dels millors. Descobrir un poble que s'omplia de gent, quedar amb els amics, i suposo que fer honor a aquella frase que dèiem els molinencs, que diem els molinencs i molinenques, que és firar-se. No? Aquelles primeres compres que feies amb els estalvis o amb el que et donaven els pares i gaudir del poble amb aquelles primeres vegades que sorties tot sol, a més, no? I que et permetien disfrutar d'allò que anaves incorporant en el teu coneixement, que era la Fira de la Candelera. Una de les coses que recordo molt són les olors, que és una cosa que ha sortit molt i que es diu molt, però aquella olor del planter, sobretot, nosaltres vivíem al carrer Verdaguer i, clar, moltes vegades al baixar, ja sigui a estudiar o per la feina, quan passaves per l'església era aquella sensació de Fira de la Candelera. De fet, ara, tot i que ha canviat molt, crec que és una de les olors que ens recorden o t'aboquen a altres temps passats. La vila acull complaguda, amorosa i agraïda a gens d'arreu de la comarca qui acudeixen any darrere any al seu crit centenari.
Venen a la Fira de Molins de Rei i aquesta els acull amb els braços oberts. Em diria que tota la vida he estat implicat a la Fira. Primer com a expositor, després en el comitè executiu de la Fira, que és una eina molt important en l'organització, i després des de l'altre costat, d'alguna manera, amb la que vaig assumir la regidoria de la Fira, que entre unes coses i les altres, amb els 2 períodes que vaig estar, més el de president de l'àrea que la té, van ser de 12 anys. A casa meva són pagesos i venien a planter a la Fira. Després, com a treballadora de l'Ajuntament, doncs he anat tenint etapes de la meva vida d'una forta implicació des del punt de vista organitzatiu. A casa, quan era petita, em deien ens llevarem, ens rentarem, esmorzarem, ens mudarem i tris-tras, cap a la Fira. Vam fer el pregó de la Fira quan va morir l'avi, conjunt amb l'Àngel, després un altre any també vaig fer de pregoner, i després em vaig posar amb el Consell Executiu, com se digui, de la comissió de la Fira també, que encara estic present. Clar, tinc més anys i la Fira, doncs, jo encara havia vist animals, després els tractors, perquè sempre veure tractors i coses diferents, ni que sigués una noia. Veia la Fira a sota el mercat, després de que va faltar el meu pare, doncs, vam fer el pregó conjuntament i bé, Fira és Fira i la Fira és vida i és sempre, és per mi la festa més gran que podem tenir aquí a Molins de Rei. La implicació amb la Fira va venir amb el primer ajuntament democràtic, doncs que amb el Julià Canals, que era el regidor que portava la Fira, i jo l'ajudava i doncs vam començar a bellugar tota la Fira. Jo diria que la meva primera relació amb la Fira de la Candelera devia tenir 11 o 12 anys i érem l'escola Sant Jordi, que vam posar una paradeta i a partir d'aquí vam estar un parell d'anys posant parada. I després, abans d'entrar a treballar a Expogestió, com que jo sóc dissenyador gràfic de formació, doncs amb el Fred Bofill, el Joan Prats, que són els antics, diguéssim, responsables d'Expogestió, doncs feia moltes coses de dissenys, que si el cartell dels vins, que si els cartells que es feien per activitats més concretes. I fins que entro a Expogestió, vull dir, ara farà 16 anys, que és quan ja entro a Expogestió, i ja pràcticament des del començament com a responsable de la Fira de la Candelera. L'Antònia Castellana em va trucar i em va dir: escolta, Josep Maria, hauries de posar-te en aquest tema. D'entrada, vaig dir, ostres, jo sol no em veig en cort. I llavors vam connectar amb una altra persona que va portar la gestió de números i, en fi, un tema que a mi no em anava. Jo em vaig cuidar més doncs, de l'organització, del carrer, en fi, la cosa més material. Pues, la primera, quan era regidor, ja estava al comitè executiu de la Fira, participant del comitè. Comença quan els meus pares tenien un expositor a la planta baixa del mercat i per mi allò va ser un aprenentatge del que significava la Fira. El sentir-me part, sent un expositor, atenent a la ciutadania, atenent a tots els visitants, i allò jo crec que ja va fer que agafés una miqueta la dimensió del que significava la Fira. Vaig començar a implicar-me amb la Fira el 2023, quan vaig entrar a formar part del govern municipal, i l'alcalde em va proposar portar la regidoria de Fira, i lògicament, en un primer moment penses, uau, Fira, no? Això és un transatlàntic, però després molt content, amb molta il·lusió i amb molta responsabilitat i compromís per liderar aquesta regidoria. Bé, jo em vaig implicar amb la Fira des del primer moment que vaig entrar a l'Ajuntament, representant el meu grup, vaig formar part del comitè executiu, i des d'aquell dia, sempre que he estat a l'Ajuntament, he estat al comitè executiu de la Fira, o sigui, 24 anys gairebé. Per tant, conec la Fira una mica des del quarto de màquines, i després molt especialment quan es va crear la regidoria de la Fira, jo vaig ser el primer regidor de Fira per encarar la celebració de la 150a edició. Bé, ja fa bastants anys, vull dir, més de 20, vull dir, com que jo soc del sector agrícola, vull dir, hi ha uns dintre el comitè executiu de Fira, vull dir, ja representa tots els sectors de Molins de Rei, i llavors em van demanar per participar-hi. La primera experiència d'implicació
amb la fira és mitjançant la implicació de les entitats del poble, i això després amb el temps he vist que evidentment és un dels grans motors de la fira. I és arrel de la meva estada a la Cambra de Comerç com a empresa de Molins de Rei d'exportadora, amb la qual anàvem a cercar certificats d'origen per poder exportar i fer cursos de formació. En una d'aquestes estades, que més o menys eren continuades, em demanen que si puc representar la Cambra de Comerç, el Comitè Executiu de la Fira de la Candelera, perquè es presenta la 150 edició de la Fira. Fa molts anys els meus pares van agafar Calmanyet, fa tant com gairebé 50 anys. Vam començar a fer parada amb els nostres productes i algun producte d'acompanyament i vam començar a fer entrepans, sobretot de botifarra crua, per donar a conèixer aquest producte. Bueno, jo soc de Molins de Rei. Llavors, el que és de Molins de Rei, em sembla que quan neix ja s'implica en la fira. És aquell moment en què vaig pujar per primera vegada a l'escenari al Foment per anunciar les novetats de la fira. Cop que vam fer el pregó conjunt. Va ser un moment molt, molt especial, perquè també l'avi va néixer un 5 de febrer. I també, o sigui, aquesta persona ja era algo màgic també per la fira. L'any que va haver unes ventades molt fortes a 5 dies de la fira que ens va rebentar tots els estants, ens va desmuntar tota la infraestructura de la fira. Però entre tots plegats vam aconseguir en pocs dies, amb un esforç brutal, aconseguir que el dia a l'hora d'inaugurar la fira es pogués inaugurar. I això va ser una cosa que de passar un patiment a una felicitat molt, molt gran. A la 150 Fira de la Candelera, quan jo encara, evidentment, no estava en l'organització, però ens van encarregar, en aquell moment jo em dedicava a temes de teatre, teníem una companyia, i ens van encarregar un espectacle inaugural. Va ser un espectacle bastant visual, molt gran, amb un escenari gegant, amb una pantalla gegant, amb molta gent actuant, un espectacle molt forero, diguéssim. L'any de la ventada, que aquell any fèiem una cosa nova, de canviar la fira d'entitats, i ve el vent i sota endú, i el cap de setmana següent va estar plovent i va ser, diguéssim, complex. Una de les coses que no és pas positiva és que vaig arribar a plorar i tot, perquè jo ho volia controlar tot fins al final. I llavors, diríem, la brigada de l'Ajuntament ens feien uns serveis i en un moment determinat, no sé si era la vigília o l'antivigília, hi havia coses per fer encara molt urgents i no trobava la brigada, no hi havia manera, però em vaig ensorrar, vull dir, vaig dir, ostres, se m'escapava de les mans, m'entens? Tots els moments que he gaudit com a regidor de la fira per mi han estat intensos i únics. És la primera edició de la fira que organitzo com regidor, que és la 173 edició. Una cosa és quan veus des de com molinenc i visites la fira i quan estàs dintre organitzant dones compte que hi ha molt més enllà, no? Des d'una visió 360 i aquesta part d'aprenentatge és molt interessant i també té aquest punt d'emoció i de nerviosisme. El pregó inaugural de la 150a edició de la Fira de la Candelera, que el va fer el molt honorable president del Parlament, el senyor Joan Rigol, perquè allò donava el tret de sortida a un esdeveniment que després ha mostrat ha sigut el més gran que ha passat a Molins de Rei en molts anys. No? Vam ser realment la capital de Catalunya. El 2021 se'ns presenta el gran dilema de què fem la fira quan tot el tema de Covid. Al presentar-se el 2021 tota la situació, hi havia el dilema de no fer la fira o fer quelcom que la fira tirés endavant. I aquesta decisió, com reinventar la fira, com fer-ho, va ser un moment intens, emotiu, perquè tots sabíem aquella gran incògnita i angoixa que ens portava. Quan els nostres fills van anar creixent, aquesta experiència familiar de col·laboració i de treball en equip era increïble. Potser tornant a parlar del pregó, de moment em vaig quedar una mica parat quan m'ho van proposar, però em va fer certa il·lusió, sí. Des de la Corporació Metropolitana van tenir la gosadia de fer una invitació a la Fira de la Candelera quan érem nosaltres els que els convidàvem. I vaig tenir
una topada molt forta amb el que es responsabilitzava d'aquests afers. En Pasqual Maragall, amb aquesta extraordinària personalitat que sempre ha tingut, va trucar a l'alcaldessa i li va demanar 1.000 o 3.000 perdons per la gosadia de sobrepassar l'autoritat d'un alcalde en el seu municipi per convidar a una celebració. El que passa que això, la cuina, doncs era una cuina de tensió en aquells moments. Però, per exemple, aquí acaben ressortint les personalitats d'una persona com l'Antònia Castellana o d'un personatge o un home com en Pasqual Maragall, no? De gent, per mi, molt valuosa. És la fira de l'any 2012, que és la primera en la que tinc la responsabilitat de ser alcalde i que coincideix, a més, amb una fira que va tenir una onada de fred molt important, i l'anècdota que recordo, a més, és que des de l'alcaldia em deien que el dijous, el divendres, inclús el dissabte al matí, trucaven els possibles visitants a l'Ajuntament de Molins de Rei per conèixer i saber si la fira es feia. I, per tant, evidentment, la fira es va fer. No vaig prendre la decisió d'ajornar una fira en la primera edició en la que era alcalde, però sí que recordo les mesures extraordinàries que vam posar per poder salvar les inclemències del temps. Per mi el més difícil és també, que m'ha costat uns anys, també saber i posar en valor la pagesia a la fira, que no hem de perdre l'essència de la fira. I compartir l'experiència, el feedback que hi ha amb els paradistes. Jo crec que això és molt bonic. La relació amb la gent, amb els firaires, amb els treballadors que treballen per la fira. Jo crec que el més difícil a nivell de logística és precisament el tenir tants i tants proveïdors coordinats per poder fer els muntatges i arribar a temps al dia de l'inauguració. Quan vam acabar la fira ens vam felicitar, doncs resulta que va funcionar molt bé tot i van estar molt contents. Jo me'n recordo a l'edició anterior, la 174, estava un programa de ràdio i va començar a ploure. Aleshores, a mi la cara, ho reconec, em va canviar la cara en si. Veus gent que ha pogut o no ha pogut assistir al dissabte aquest a la fira o ha tingut que improvisar per refugiar-se de la pluja. Els expositors també competeixen i són moments, situacions tenses que vius. I jo crec que la part bonica de la fira, aquí jo parlo de les persones. Tinc un equip espectacular. Quan parlo d'equip és el negociat de fira, que tenen un coneixement, una dedicació a la fira brutal, i també els companys d'exposició que col·laboren amb nosaltres en l'organització de cada edició. L'assignació dels espais, que no s'enfadi ningú, això és molt complicat. Però una vegada dones el tret de sortida i tot això ja ho tens lligat, ja entrem en la fase de satisfacció i si el temps acompanya encara més. L'esforç que hi ha, la constància, el rigor, treballar contra els elements, treballar contra el temps, és quelcom que no és conegut perquè se'ns dona per feta, però la fira jo crec que és un espectacle d'oferir Molins de Rei a la ciutadania i al món de totes les nostres capacitats. És il·lusionant i és un gran compromís i una gran responsabilitat. El més bonic és tot aquest ambient de fira i el més difícil potser és la intensitat de la preparació abans d'una fira i després, clar, que estàs a l'aire lliure, hi ha hagut anys de molt de fred, hi ha hagut anys de gelades importants o de pluges que han sigut durs. El més difícil i el més bonic jo diria que són dues coses, i és el mateix, no? És l'esforç logístic que fa tota l'administració, tota la gent que hi participa a la fira, la unió de molts professionals i de moltes entitats també de voluntaris, i el que m'agrada destacar a les darreres edicions és el que sembla com un miracle que es produeix per la professionalitat de molta gent, i és el fet que en 24 hores pràcticament es resolen tots els problemes de mobilitat que la fira comporta en el seu muntatge i el seu desmuntatge. No la voldria explicar, però l'explicaré. Potser en renyen. Eren el diumenge a les 12 de la nit i es va entrar l'actor ja no me'n recordo, el Carlos Alejandre, i vam estar xerrant fins a les 3 de la matinada. Allò va ser meravellós,
va ser un descans terrorífic i ens ho vam passar molt bé tota la família. Recordo especialment l'any que vaig tenir la sort d'estar amb el Roger i el Dani a R-Teatre-D a la inauguració dels 150 anys de Fira. Vam fer un espectacle que vam assajar a Can Ivorra i vam assajar passant bastant de fred a la tardor del 2000 per estrenar l'espectacle que vam estrenar al barri de la Granja, acostumats a fer coses de text, doncs era molt estimulant visualment i per tant t'obligava a estar doncs, en un altre registre. D'anècdotes n'hi ha moltes. La veritat que és una fira amb molta vida, és una fira molt viva, no? I això sempre dona sorpresa, sempre. Recordo que em sorprenia molt al començament, ara això ja està prohibit, però que vingués gent, sobretot pagesos que venien a comprar planter, però que de passada es compraven un cotxe portant els bitllets a la butxaca i per mi això era una cosa que era com molt sorprenent. L'any que va nevar, que estàvem fent una mica d'allò, tas de vins i em sembla que era diumenge al matí, si no recordo malament, i es va posar a nevar i va ser com màgic, no? Perquè mira que he viscut fires amb vent, amb pluja, amb sol i inclús amb calor algunes, i la de la neu va ser divertida. Han evolucionat amb la seva mida, en la seva celebració. Es va passar cap al cap de setmana, que això va ser una fita important per la seva longevitat i per la seva vitalitat. Ha anat canviant en els seus llocs, la seva centralitat, i després ha anat incorporant nous sectors i d'altres s'han anat mantenint sempre la seva agència de tradició i modernitat. Diríem que el que ha canviat amb els anys és la superfície amb què ocupava la fira. Jo molt petit era molt poca cosa i ara, doncs, en fi, la fira falta espai. El que s'ha mantingut és la màgia de quan hi ets, dels carrers, de l'ambient. Aquesta màgia, jo des que soc petit, però des que vaig néixer, sempre l'he viscuda i això ho mantens igual. Canvis hi ha hagut molts, des de la manera d'intentar fer un pregó diferent, a canviar-la buscant una fira on fos reconeixible pels 5 àmbits. Ara tothom ja té integrat dintre seu el que és l'àmbit de la natura, de la gastronomia, de la ciutat, de la cultura i de l'empresa. Això abans no existia i això ens va permetre endreçar la Candelera. La fira és dinàmica, la fira és viva, la fira s'ha de transformar i s'ha d'adaptar, no? I per això sempre veiem a cada edició novetats o petits canvis que es van fer a cada edició. I a nivell del que jo crec que sempre es manté és les cares ensorrides dels molinencs, molinenques o persones d'altres municipis que ens visiten. A mi em sembla que el que s'ha de mantenir és el cor de la fira, que és el planter, encara que s'hagi ampliat molt amb els temes de jardineria. Sense el planter, la fira potser no tindria tota l'essència que li donen aquests 175 anys. Després és el fet de que s'hagi celebrat de manera ininterrompuda. I per tant la fira és un gran aparador de Molins de Rei, no? Inclús des del punt de vista de la lluita antifranquista, recordo que el nucli directiu del SUC a Molins de Rei, que d'aquest nucli hi havia 4 dones, l'Antònia Castellana, jo mateixa, la Rosa Palau i la Montse Ayala, vam anar a negociar amb en Puiggarí que ens deixessin col·locar una senyera a l'antic dipòsit del carrer Mestre Blanc perquè es veiés la senyera des de l'antic camp de futbol de la joventut que hi havia el concurs de colles sardanistes. Per tant, aquesta manifestació social, col·lectiva de la fira ha estat permanent en diferents moments, perquè quan estic parlant d'això estic parlant que en Franco encara no havia mort. Jo crec que s'ha mantingut a l'esperit de la fira. La comparativa de les fires s'han de fer en un període més del temps, quan llavors sí que veiem i apreciem els canvis substantius importants que ha tingut la fira, no? I segurament ara que arribarem a la 175a edició, el millor que podríem fer és comparar l'altra gran, edició rodona que va tenir la Fira de Candelera, que va ser la 150a edició, i comparar-la amb ara i veure com en 25 anys la fira ha fet un salt qualitatiu molt important, ha donat molta més confortabilitat al visitant i al passejant per la fira, ha ampliat el seu recinte firal, ha consolidat espais com, evidentment, la part gastronòmica i ha fet que
també inclús l'accés mitjançant el transport públic hagi millorat moltíssim, no? Precisament amb la 150 Fira de la Candelera es van sentar les bases de canvis importants a nivell d'estructura de la pròpia fira, a nivell de les activitats paral·leles, d'aquesta aposta per les activitats paral·leles que des d'aleshores, des d'aquests 25 anys enrere, s'ha anat mantenint, la decisió d'apostar fermament per la qualitat i no per la quantitat i deixar de tenir carrers amb parades a banda i banda i posar només parades a una banda per eixamplar els carrers, donar una mica més d'aire als visitants. Jo crec que aquest probablement és el segon gran canvi. Bé, la fira ha canviat en moltes coses perquè el món canvia, el país canvia i Molins de Rei canvia. Ordenar tot l'espai firal a la 151ena, que ja vam obrir el terraplè fins al carrer Verdaguer, doncs va ser molt complicat. Quan els camps de futbol eren de terra, doncs s'habilitaven com a aparcament. En el moment en què els camps de futbol s'instal·la gespa artificial, tota aquella zona que era d'aparcament i que hi cabien centenars de vehicles, ho has de recol·locar en altres espais. Cada moment té unes necessitats diferents. El temps ha demostrat que si es fan les coses bé, que es rumien bé, surten bé i són una bona base per garantir els nous canvis que hi haurà segurament a futur. Jo crec que el que connecta el passat, el present i el futur, jo crec que és l'agricultura i tot el que emmarca amb l'artesania i amb la gent que treballa produint aliments d'alguna manera o transformant-los també. El repte que hi hauria pel futur seria mantenir la tradició i a la vegada utilitzar els inputs que són específics de la Fira de la Candelera per la seva data de celebració. I la fira s'ha anat adaptant. S'ha anat adaptant sense perdre les arrels d'on venia, que és el nostre fil conductor. I crec que aquí la saviesa, l'enginy i el gran repte és cada any anar fent petits moviments sense trencar, però anar adreçant aquesta trajectòria cap a la realitat que ens demana. És una fira que continua mantenint aquest caire tradicional, però sí que ha sabut adaptar-se als temps moderns i ha anat evolucionant amb el temps. Llavors, ara, en aquests moments presents, la fira jo crec que ens recorda molt bé d'on venim i s'està preparant una fira perquè el futur continuï ben present a les nostres vides. I ha anat progressivament adelantant la indústria i avui dia les coses modernes que hi ha que no, ara no em surt la paraula, no? Perquè són paraules més tècniques, però és això, vull dir, ens hem anat seguint i posant els ritmes del món. Dir Fira de la Candelera és dir Molins de Rei. Sí, està molt enfocada la gent de Molins de Rei i la gent de Molins de Rei col·labora molt amb la Candelera. La fira diu molt sobre Molins de Rei per l'evolució històrica, que és evident, però també per la capacitat que va tenir en el seu moment d'anar integrant les entitats, que és quelcom segurament que la fa distingible d'altres fires que se celebren en l'entorn. Entre l'espai d'entitats i la personalitat pròpia de la Fira de Planter, si sumem la resta d'activitats que ja podrien ser estants més semblants als que hi ha altres fires, la fa específica, única en la comarca i també en l'entorn al voltant nostre, que seria també en part del Vallès Occidental. A tot arreu hem sentit sempre que Molins de Rei és un punt de trobada, una cruïlla de camins i ha servit una mica com a pivot de l'activitat social, comercial del Baix Llobregat. També són molt nostres perquè tenim una tradició molt antiga i aleshores això fa que tinguem una mica aquesta doble vessant, no? Ens agrada acollir i a la vegada ens agrada preservar molt lo nostre per no perdre la nostra identitat. El que fa la fira és despertar un sentiment de pertinença, no?, de la gent de la vila, que es tradueix en que la gent li agrada sortir al carrer, li agrada portar gent de fora perquè conegui la Fira de la Candelera, que hi hagi interacció, que la gent vegi el que es cou aquí i que, sobretot, quan se surt a fora a altres fires, també dir, que nosaltres a Molins de Rei tenim la Candelera. La Fira de la Candelera, que és com molt universal i molt transversal en molts aspectes, sí que és veritat que manté la
l'essència del que és el poble, potser sobretot en la zona d'entitats. Diu molt d'una tradició agrària, que és molt important, combinada amb la indústria, que això va ser l'evolució típica de Catalunya, en aquest poble encara més. Diu molt de la Fira de Vins, que és la més antiga. Diu molt de el nou sistema que hem fet de gastronomia, de sopar, de tastos, de concursos dintre de la fira, que la gent els espera molt, no? Perquè hi ha coses molt importants, molt maques. Parla molt bé de Molins de Rei i parla sobretot d'una altra cosa que a mi m'agrada molt dir i que a més entronca amb la majoria de moliners i molinenques, que és l'orgull majoritari que tenen tots els molinencs en sentir-se de Molins de Rei, en viure de Molins de Rei, per tant, també en ser partíceps del que és el tret i l'aparador més important que té Molins de Rei, com és la Fira de Candelera. Fira és passejar, fira és trobar-te amb la gent, poder parlar, poder compartir. Sentiment també és de festa major. Una immensa felicitat. Jo des de que sóc petit, primer és un soroll que sents quan et despertes, no? Que notes que ja hi ha un brugit de gent pels carrers, unes olors, i quan surts veus, notes que la gent s'ho està passant bé i està tot Molins de Rei i tot l'entorn a la nostra vila. Fa anys que no tinc el sentiment d'il·lusió a l'hora de començar la fira. La feina és una fira molt gran i la il·lusió va per una altra banda, que és més aviat la satisfacció un cop acabat de veure que tot ha anat bé. Però com dic, jo, almenys personalment, el que tinc és sensació de descans un cop ha començat. Però mira, en principi, orgull i responsabilitat. Orgull perquè, ho he comentat al principi, és un privilegi i un orgull ser el regidor de Fira, per tot el que representa, però també porta un gran compromís, una gran responsabilitat que segur tenim a cada edició que ho fem. El sentiment aquest de molinenc, el sentiment aquest tan nostrat, això de mirar-nos una mica al malic, aquests dies es fa més gran encara. És inevitable. Vull dir, presumim de la vila, presumim de la cultura popular, presumim de la fira, presumim de tot. I, per tant, l'orgull molinenc aquests dies està disparat. És un orgull per Molins de Rei, vull dir, la fira. Emoció, responsabilitat i compromís. Que és un sentiment d'orgull de poble. A la fira, pels que som de Molins de Rei, tenim l'orgull de poder, a vegades, amics, coneguts d'altres municipis, i convidar-los a venir a la fira és un sentiment de, diríem, si en teniu de fires com aquesta. És necessitat de carrer i necessitat de trobada, de diàleg amb la gent i de, evidentment, firar-te. És a dir, has d'acabar comprant alguna cosa per la fira, si no, no és fira. D'un motiu de festa, però que alhora és de treball i de comerç, que és molt agradable i molt gratificant per l'empresa. Seria una mica entre alegria i és un moment molt nostre, molt de la gent de Molins. És un moment de compartir, de que saps que has d'estar al carrer, que veuràs gent que fa temps que no veus, que compartiràs això, una estona d'un somriure, unes paraules, i és carrer, sobretot és carrer, la fira és carrer. És el que porta fira, l'olor aquesta que fa la fira. En total fa una olor característica que et porta a la fira. Quan passes per davant dels formatges o algun embotit, alguna cosa d'aquesta, et diu que és Candelera. Són olors que se queden gravades, sí. Però realment l'olor a garrapinyada i l'olor a encens d'herbes és el que em transporta. O sigui, és una barreja d'olors. No oblidem el fum de les barbacoes, el fum de la brasa, el fum que generen les xurreries, el fum que generen els calçots de la mol. El fum també forma part d'aquesta barreja d'olors i de sensacions que sempre combinats amb el fred fa un moment únic de Candelera. És curiós, Aragudiós és una fira amb molt d'aromes, té un ventall d'aromes molt important, és curiós, no? A vegades no pensem en això, i jo que soc del món dels aromes, penso que és una fira molt aromàtica, que té una varietat d'aromes molt important. Sí, interessant, això. Primer veure tota la gent de Molins de Rei, justament que se sent orgullosa de la fira, que s'hi volca a la Fira de la Candelera.
aquells dies tothom de Molins està, diguéssim, amable, que volem que vingui gent i ens sentim les persones més hospitalàries de Catalunya. I crec que aquesta capacitat de generar canvis, de generar oportunitats sense perdre l'essència, perquè crec que això també cal remarcar-ho, la fira és única i quan visites altres fires arreu del país la gent així t'ho fa saber i per tant des d'aquesta excepcionalitat que tenim i aquesta responsabilitat hem de marcar el camí per a altres fires que permetin veure la Fira de la Candelera com aquell mirall que pretén ser per a altres fires del país. La Candelera ens situa en el territori de Catalunya i ens personalitza. Jo aquí diria diverses coses, no? Primer, quan tu parles de la Fira de la Candelera amb amics, persones que no viuen aquí al voltant i coneixen la fira, aquest reconeixement de la marca Candelera, el prestigi i les bones paraules que té en tothom la Fira de la Candelera, jo crec que això fa sentir-te molt orgullós. I també hem comentat, no? El veure gaudir als visitants de la fira, molinencs, molinenques o d'altres municipis, com els propis expositors, fa que tota la feina que has fet durant tot l'any tingui aquesta recompensa i és el que busques, no? Que al final la gent, com diré aquí, que es fidi, que gaudeixi de la fira, i jo crec que això és importantíssim. L'orgull de la Candelera jo crec que ve per dues qüestions. Una, pel pes que dona la fira i el pes que té la història en la Fira de Candelera. Per tant, el que trasllada és responsabilitat, orgull i projecció de Molins de Rei. Que una vila com la nostra hagi estat capaç d'arribar a l'any 2025 amb una celebració que en el seu moment va ser considerada per la Generalitat com a festa tradicional d'interès nacional. Ens reconeixen a nosaltres la capacitat d'haver arribat fins aquí amb un estat de salut importantíssim. He hagut d'explicar moltes vegades què és la Candelera i a més fer entendre a la gent la magnitud d'aquesta fira, perquè moltes vegades les persones es pensen que el que és del teu poble, la teva vila, el teu municipi, és el millor, no? I sempre aniràs a defensar-ho. Però és que jo els dic, no, però és que la Fira de la Candelera és una de les millors fires de Catalunya. Els hi parlo sobretot de l'extensió que té aquesta fira i els intento definir tots els sectors que té. Tens la fira de vins, tens la fira de bestiar, tens la fira d'entitats, tens la fira de gastronomia, pots comprar roba, hi ha el planter, i els intento dir tots aquests sectors perquè entenguin quina és la magnitud d'aquesta fira. Tot el que puguis trobar i buscar, ja sigui per casa teva, per menjar, per qualsevol cosa, ho trobaràs a la Fira de la Candelera. Que tingués molta paciència perquè pràcticament no caminaria i que després hi ha un ventall de coses que són fantàstiques. Jo penso que més que explicar què és la Candelera i què es trobaran quan venen aquí, és com ho vivim els de Molins de Rei, començant des de ben d'hora a esmorzar fins acabant al final de tots els actes que s'organitzen al vespre. És un punt de trobada de tota la comarca. Jo crec que és la fira per excel·lència de tot el Baix Llobregat i fins i tot, podria dir, de totes les comarques del voltant. Home, en primer lloc, que vingui. Que vingui i la pugui viure, no? Que és viure, beure, menjar i tot, no? Que és el maco de la Candelera. I sobretot això que és una fira viva. El que els explico sempre és que normalment als pobles hi ha la festa d'estiu i d'hivern i la nostra d'hivern és la Candelera i és una festa de dia. Que no és el que es pensa, no és una fira com totes les fires. La Fira de la Candelera té una tradició ancestral i això es nota i es palpa anant pel carrer, anant a comprar, i nosaltres que fem fires a altres llocs puc constatar que a la Fira de la Candelera de Molins de Rei es compra i es ven. És una fira de veritat i això s'ha mantingut i és difícil que ho puguin entendre altres llocs. Tiene que ser una persona oberta als canvis i oberta a la societat que va canviant. Introspectiva i seriosa. Propera, cordial, cridanera. Extrovertida, amb ganes de comunicar-se i amb un desig important d'agradar. Seria una dona molt sàvia, que ens explicaria moltes coses del passat, i seria una dona que jo crec que tindria experiència amb la meteorologia, perquè sempre tenim la dita de si la Candelera riu, l'hivern és viu, si la Candelera plora, l'hivern és fora. Per tant, jo relaciono molt
la Candelera amb el temps. I a més, jo crec que les fires de la Candelera moltes vegades venen marcades per temps molt insegur, molt inestable. Hem tingut fires amb nevades, amb pluges intenses, fires primaverals, fires amb ventades, i per tant jo crec que la Candelera hauria de tenir algun coneixement sobre la meteorologia. La Candelera és la fira que ha envaït tota la meva vida. Apassionant. La fira és vida. Participació. Felicitat i agricultura. Una Candelera màgica a última hora de diumenge. Que és fantàstica la Candelera. Un punt de trobada molt important. Alegria. Gaudir de la gent. Única. Punt de trobat. Intensitat. La fira és l'orgull de tots els molinencs i molinenques. Nervis i aglomeracions. Candelera, barreja viva. Bueno, la fira són tot. No passar per casa. Intensa. Esmorzar, treball i festa. És una barreja d'estar al carrer i l'olor del planter. Dir Candelera és dir Molins de Rei.